segona volta que això comencis al carrer i l'ocasió ho mereix, encara que eixim realment per a tornar a entrar. Per entrar al teatre i celebrar amb la companyia de teatre El Micalet 30 anys de trajectòria. Vinga, va. Escolta, però entrem ballant o de moment caminem? De moment caminem, després ja ballarem. Preguntar és sovint la millor manera de trobar històries que valen la pena. Això com és? Un podcast de Susa Pérez i Àngel Hernández. Vos saludem des de l'escenari de Teatre Micalet, convertit en una sala de festes on es repassa, a través de la música i el ball, més de 100 anys d'història. On, en ballant, 30 anys, i per això ens fa molt de comboi donar pas, saludar Aitor Cavaller i Laura Sanchis, dos dels actors. Benvinguts. Gràcies. Com esteu? Ara, clar, normalment nosaltres diem gràcies per vindre, Sí, però el que hem de però- dir és gràcies per obrir-nos les portes d'esta sala de ball. Oi, un plaer per a nosaltres, no? Sí, sobretot per Aitor, perquè és la seva sala. Sí, jo soc, Ell està el darrere cambrer. de la barra. Sí, Estem parlant en el cap de la sala. Sí. Sí, ell és el cap. sí. Escolteu, ballant, una ciutat cap en una sala de ball? Sí. Sí, Sí, que sí, cap. cap perfectament. I cap o sigui, tota la història Sí. d'una ciutat. No només una ciutat, sinó... Sí, quants temps serà? 90 anys o... No, molt més. Més encara, sí, des dels anys 20, Sí. 100 anys. És una barbaritat, perquè tu penses que no, però de sobte quan el públic diu ostres, és que està tota la història així, i dius, sí? Sí, està. I a més, un espectacle sense paraules. En la música, en el ball i en els vostres gestos aconseguiu traslladar a la gent d'època. Sí, Sí. sí, sí. Sí, te recordes les pel·lícules de Buster Keaton? Que encara agraden a tot el món, no? I tot el món se les posa i les comprèn perfectament, te divertixes, t'emociones, gaudixes. Això és com una pel·lícula llarga de Buster Keaton, perquè passen un muntó de situacions, a banda de tindre moltes coreografies, un vestuari increïble, perruques, vull dir, això és color, música, interpretació i emoció per totes bandes. I, de fet, no hi ha text, però Joan, el director, sempre ens conta una anècdota de que fa 30 anys hi havia gent que deia ostres, quan el text que digueu ahir és com, no hi ha text. I, de fet, ara que està tornant molta gent de fa 30 anys, una persona que conec que va vindre i va dir jo recordava que abans n'hi havia més text que esta nova versió, i és com, no, ni abans ni ara n'hi havia text. Deixeu-me que expliquem, Clar. que nosaltres ho tenim molt clar, però tota la gent pot ser no, que ballant 30 anys és l'obra més mítica de la companyia Teatre Micalet, que complís 30 anys i amb aquest motiu reposa esta obra que està a punt de complir 30 anys també. Sí, Exacte, sí. això és. És una obra del 96 que va tindre molt d'èxit i que es va tornar a fer després en 2005 i que s'ha tornat a fer ara 2025. Escolteu, i on estàveu en el 96 vosaltres? Jo fent la comunió. Jo, O no, o abans. Ui, jo no me'n recordo. jo no estava fent la comunió. Ah, no, Vull dir, jo la vaig fer jo després. soc més major, Jo- més abuela. M'he fet més jove, no. Jo crec que estava entrant en primer de primària. Jo sí, jo... No, però espera, el 90... Jo vaig néixer en el 82. Aleshores, en el 96 tinc 14, no? 14 anys. 14. Ja la comunió ja la tinc Ja la tenies feta, Ja la tenies eh? La comunió la tenies feta, Ja ja. havia pecat, ja, des de la comunió. Jo no. Escolteu, i com entreu en este projecte? Com entrem? Sí. Va, Parla, tot, parla. jo? Sí. Vale. Pues de la millor manera possible, que és un càsting, no? Que sempre hi ha com una cosa ahí de càstings oberts. Ui, però et presentes, no et presentes? Ai, què va passar? És un càsting al que se va... Jo recorde aplegar al càsting i que estiguera Una cua una cua, era una barbaritat. De sobte anaves trobant amb companys i companyes de tu també així? Que guai, sí, molt bé. I és com... Pues no sé què va passar, i de sobte reps la telefonada de Pilar, jo vaig rebre la telefonada de Pilar i va ser com hola, Aitor, volem que estigues en el ballant, i va ser com de que guai. I quin és el principal repte d'esta obra? Perquè abans diem, és una obra que no té text,
i dius, és només ballar. No és només ballar. Això és un repte interpretatiu també. De fet, en aquest càsting va vindre molta gent que uns eren actors, altres eren actors ballarins, altres ballarins només, no? I aleshores hi havia ahí com una amalgama de gent molt variada que realment aquesta obra exigís un nivell d'interpretació molt gran. Aleshores, els ballarins s'han hagut de posar les piles i els actors ens han hagut de posar les piles ballant. Sí. O sigui que és un poc, has de tindre un poc les dues coses. Coreografia, dominar un poc el cos i també dominar l'emoció. I això és el repte. I és difícil, És difícil, però jo crec que és un poc com la base un poc que ha de tindre qualsevol actor. El domini del cos i el domini de l'emoció. Perquè moltes voltes o hi ha una cosa o hi ha l'altra. I així estan les dues, han d'anar les dues a la part. Sí. Quins personatges interpreteu? Són personatges coneguts? Són personatges... Són personatges coneguts? Sí, coneguts i desconeguts de l'època. Hi ha personatges històrics, apareixen polítics, des de Rita Barberà, no sé, també en la República, no? Els fatxes, els republicans, o sigui, són un muntó de personatges. Sí. Jo és que sóc el més fàcil, realment, perquè jo sóc el cambrer durant tota la història. Sí. Aleshores, jo estic sempre fent de cambrer en les diferents èpoques i per a mi, aquesta banda és més fàcil de dir. És veritat que després soc Nino Bravo, també, que ahir apareix Nino Bravo, apareix Maciel, perquè hi ha un moment d'Eurovisió, el moment Ava Gardner... Sí, exacte. Sí, hi ha molts personatges històrics que... I d'altres que no són històrics com a un nom i cognom, però que sí que la gent es va sentir... Ho reconeix, sí. És com n'hi ha una escena que és la mort de Franco, que tot el món pot reconèixer aquells estudiants i sindicalistes que es reunien en les assemblees i així la gent plora i s'emociona una barbaritat. O el moment Guateque, per exemple, que també de sobte és un moment ahí que traguem la botelleta... Tot, i veus sobretot al públic més major que és com... L'època en Això ho conec, i ahí em vaig enamorar jo, i jo ballava així, i una manera molt diferent de ballar i de lligar. Escolteu, i venen generacions diferents juntes, és a dir, el iaio amb el net, i de forma que un recorda la seva època i el net coneix una època que no ha viscut? Sí. Sí, és una obra que es podria fer per a instituts perfectament, perquè és com un recorregut en la nostra història d'una manera superdivertida de veure, preciosa de veure, i sí que veig gent molt major que reconeix la història i gent molt jove que, com tu dius, s'interessa. I gent molt major que ja vingué fa 30 anys i ara torna i venen o en els seus fills o en els seus nets i de sobte veus això, no? A primera fila veus a una senyora major i al costat al seu neu o a la seva neta i sobretot la persona major està com superencandilada i clar, al final hi ha com una complicitat familiar molt guai. S'han anat incorporant fets més actuals. O sigui que encara que l'hagis vist fa 30 anys, si vens ara trobaràs novetats. Absolutament. Clar, i de fet venen també per això. És un poc de a veure què han posat. Clar, perquè de fa 30 anys cap així han passat moltes coses i de forma recent coses que ens han marcat molt. I estan totes. I totes. Podem... Anem a dir un exemple. Dos, jo n'anava a dir sols una, perquè és una que passa un poc desapercebuda, però que està... Sí, últimament la gent encara no... L'apagó. El dia de l'apagó, que a més era el dia del nostre assaig general de la temporada anterior, va ser l'apagó. I de sobte es va incloure l'apagó, és a dir, és que més recent que això. La gent es ria molt al principi, perquè clar, com va cronològic, anava una cosa darrere de l'altra, arribava l'apagó i era una risa de dir, no s'ha apagat, no és que la sala ha fallat, sinó que és la... Però clar, això se va oblidant. I també és un fet molt curiós i característic de veure com la gent oblida, perquè després de la dana, arriba l'apagó, però la gent ja no ho reconeix, és com, fue un dia, i en canvi és un dia molt important, perquè això ha sigut històric. Totalment. Però ara, últimament, està passant desapercebut. Lleva d'algun espectador que solta apagón! I aleshores tot el món aplaudixen i Com és la participació del públic? Tremenda. Com reaccionen? És molt divertit perquè, clar, al final és una funció que dura 2 hores i mitja, que estem molts dies a la setmana i que trobes públic molt diferent. Igual tens un dia que el públic està a la butaca. Sí, com si estiguera veient cine clàssico. I penses, no els està agradant res. I de sobte s'acaba la funció i és com, bravo, wow! I estan de peu
I l'altre dia que està ahí el públic Però xarra que te xarra. xerrant, comentant, ui, no sé qui. Jo ho he vist molt en el Nino Bravo, que de sobte hi ha dies que guapo, bravo! I dius... Claro. Sí. Comenten molt. Sí. Està molt bé. Jo vaig veure aquesta obra quan va vindre en l'època al meu poble. Ahà. Seria... Fa molts anys, no? Fa molts anys. No dic que fora el 96, però fa 25 anys, a lo millor. No sé O quant en la de temps fa va 20, estar. a lo millor, sí. Més. No ho sé, no estic segur. Però jo recorde que jo crec que ho puc contar i no passa res, no? Sí, tira-li. Spoilers 30 anys després, crec que Està. un detall. Tira-li. Hi ha un moment en què per darrere d'esta finestra passa la processó de la Mare de Déu dels Desemparats. I es veu, no vaig a dir que es veu, però passa la processó. Sí. I aleshores, al meu poble, que jo no sé si és una qüestió dels pobles o si també passa així, ara m'ho direu, la gent comença a aplaudir quan sent l'himne de la coronació. Així, Sí. Així no ens ha passat. Ahí no ens ha passat, no. Ahí no. Així no s'ha passat, però sí que ho reconeixen molt. Sí. Ahí escoltes un poc de... Ai, no? Sí. Però ara mateix crec que estem en un moment molt... una situació actual... I en València, I en no? València En més, que els València. aplaudiments s'apleguen en moments de l'actualitat que Diferents a ells. Sí. a més són de... Perquè Sí. per a un actor i per a una actriu, que el públic responga on està previst que responga és important, no? Perquè ho estaves comentant tu abans, Aitor, si notes el públic gelat, és com que has de fer com un sobreesforç i estàs pensant, alguna cosa no estic fent bé, no estic connectant amb la gent. Però realment és que així el públic mai està gelat. No, gelat no. És que encara que no estiguen comentant. No estan gelats. No, estan no. com... Estan flipant. Sí. Estan atents, estan en els ulls molt oberts, Sí. intentant captar-ho tot i diguen, que barbaritat, quantes voltes es canvien estos actors? És que som 15 persones en Són 15 escena. persones. És que al meu poble el que passava és que estaven comentant l'obra com si fos una pel·lícula, Sí. com si estigués Sí. a casa i ells estan, mira, no sé què, mira els pantalons que porta, que són igual que... Sí. Sí, però ja et dic, quan no comenten és una qüestió de públic que està flipant, que està gaudint, i fins i tot els aplaudiments quan hi ha un oscur, quan hi ha un canvi d'escena, que si no arriben és també perquè el públic està com molt respectuós de i què va ara. O sigui, s'han quedat també, no? Sí. Parleu-nos un poc com s'organitza, perquè, clar, per als que estem ahí, és màgia pura. Veure a un actor com entra, com s'acaba. vos recomanem Hem tingut també. ocasió de passar on teniu tot el Totes les burres amb la roba. Molt xulo. Quantes peces de roba? 800. Sí, una barbaritat. Una barbaritat. I jo no sé com us aclariu. Nosaltres que tenim 4 camisetes a casa, ja tenim un poc d'embolic, 800. Sí, i vos recomanem que seguiu les xarxes de Teatre Micalet perquè ahí pengem moltes històries, no? I també hi ha com... s'ensenya un poc el que fem davant i el que fem darrere. I hi ha històries també allí que són increïbles. De com... Anem a recordar les xarxes de Teatre Micalet, que jo ara no ho tinc en el cap. Ho teniu en el cap? Sí, són @Teatre Micalet. @Teatre Micalet. @Teatre Micalet, ens seguiu i ahí és que també serveix un poc per... Vaig a veure el ballant. I què és el ballant? Perquè per molt que facis spoilers, això que havies dit, faig un spoiler, no passa és res. impossible que pugues resumir, explicar, no? I no és com contes una sinopsi d'una obra que dius, ja m'has desvelat el final. Això és impossible. Això I dona igual, perquè és viure l'experiència, això no? és. Total. Clar. Hi ha esdeveniments incorporats, però hi ha músiques incorporades també. Sí, clar. I això se pot dir o no? Sí. Vaig a dir Batgial, per exemple. Per exemple, Vull dir, la Rosalia, Rosalia, la Muixeranga... Eixes són noves. Clar, perquè haver tornat amb aquesta obra de fa 30 anys sense aquesta actualització potser no s'haguera acabat d'entendre. No, té perquè sentit, no té sentit, perquè s'haguera acabat en un moment en el que molta gent, jo, per exemple, s'haguera acabat en un moment en el que jo no era molt menut quan s'acabava l'obra anterior. Aleshores, jo pensé, sí, estic veient un tros de la història d'on visc, però agraïsc molt l'actualització per a poder vincular-me i de sobte entendre des de l'actualitat, entendre tot el passat, jo crec, no? Jo penso que passa molt també que en la primera part, sobretot la gent més jove,
és com que no acaba... Sí que connecta, però està ahí com ubicant-se, perquè de sobte és com, ai, això, ai, estos temes musicals... Però, clar, quan apleguem al final i sona Batllal, de sobte és com... ¿sabes? Ara sí, I ahí ja, està, ja hem arribat a la meva han època. arribat a la meva època i aleshores entenc que totes les èpoques són importants, perquè jo estic reconeguent-me així, però m'abuela, que està al meu costat, està reconeguent-se en l'anterior. I és Vosaltres, com a actors, cadascun... Quina és l'època que més vos agrada a cadascun? Mare meu, és que si veus l'espectacle, veuràs com si et trasllades esta pregunta, em diràs, no puc dir-ho. No, jo no puc. Una època no. El 50 potser el rock és... És la que estava pensant perquè és com la més... És quan Isa Wagner, és quan veiem el rock, és quan Sí. fem una coreografia, un muntó d'històries interpersonals entre moltes relacions, i el vestuari és increïble, la música és tremenda, i és una de les fortes, però no la canviaria ni per, jo què sé, ni per el guateque, ni per Res. no No. la canviaria per res. Per la mateixa raó no hi ha cap que vos agrade menys o vos donem No. més malícia a interpretar. És que no, no, que va, per a res. que va. Hi ha algunes que de sobte són més complicades, que sempre diguem, a lo millor quan toca aquest moment és com... Ara n'hi ha que... De fet, nosaltres tenim un Sí. moment ahí darrere que estem els dos previ a entrar i ens mirem i és com... Vinga, va, Prepara't que va, prepara't sí. que ve, perquè a lo millor és més interpretativa que ballada i requereix... Sí. Que tu al final, darrere del ball, pues, sempre pots dir, ai, però Sí. quan estàs mirant als ulls i estàs ahí plantat, però Sí, no hi sí. ha ninguna... No n'hi ha ninguna. Jo crec que tot és. Parlàvem abans que hi ha personatges que representen a persones històriques, hi ha moviments estudiantils, dies, no? Sí. Però després també hi ha personatges que sent anònims són reconeixibles, Clar. que a tots Sí, ens sonen. clar, clar. És que esta persona podria ser la tia no sé qui de... i tant. I ja estan així totes Sí. per a comentar-ho. Sí. Vull dir, si no te sonen a tu, li sonen a l'espectadora del costat que diu, ai, Isa, no sé què, i la mare ja està així. ai, no sé qui. Sí, sí, reconeixes. Quan, abans d'incorporar-vos al projecte, coneixíeu, vos sabíeu que aquesta obra havia existit? Sí, jo sí. Jo porté anys treballant en el Teatre Micalet i la coneixia i era com, quan es parlava del ballant, era com parlar de, Sí. no? D'una cosa emblemàtica, era com, una vegada vaig veure el vídeo i jo vaig pensar, això és impossible fer-ho. O sigui, vaig pensar, això no ho podria fer. I després em vaig presentar al càsting amb tots els veinteañeros estos, clar, jo estava més major, però he acabat així i jo flipava. I suposo que qui no la coneix... Jo no l'havia vista, però a l'Escola d'Art Dramàtic s'estudia. S'estudia? Sí. És un referent... Sí, perquè és una obra mítica. Aleshores, jo coneixia el ballant de l'Escola d'Art Dramàtic. Heu tingut contacte en aquells actors que feien aquella Sí. primera... Sí? Sí. Que guai. Sí, i han vingut a ajudar-nos. Sí. Van vindre el primer dia, van saludar amb nosaltres en Van estar l'estrena. en l'estrena, que va van ser estar en superguai, l'estrena, sí. molt emocionats, Sí. clar. Ens han donat molts consells. I quins consells vos, 3 o 2, o un consell que vos digueren, l'èxit d'interpretar, de formar part de l'elenc d'esta obra és això? Jo crec que el primer és que estar totes amb Connectats, totes, sí. connectades, perquè és superimportant. És a dir, som 15 i estem els 15 i hem d'estar super... Perquè passa algo tan senzill com se te'n va la sola de la sabata. És que podem passar... I tu has d'estar per dir, ostres, a veure si... O que t'entra un parraque. És que te pot entrar un algo i de sobte és com te connectes, que també ens va passar a nosaltres. Sí. I va ser de, vale, se n'eixim. Sí, ens han ajudat molt a connectar Sí. des de la veritat. Això és. És com, no per estar darrere d'una coreografia vestits amb perruques i ballats, es fa el teatrito. Sí. M'entens? No hi ha res que siga gratuït i un poc explícit o estereotipat, de dir, si faig d'abuela, sóc una abuela d'abuela, si faig de mare, no sé què... No, va tota una línia de pensament per dins que fa que tu estigues mirant a l'altre i pensant una cosa, i això és el que fa que després el públic diga, ostres, és que pareix que estiguen parlant, però és perquè sí. realment... M'entens? Hi ha com un diàleg realment pensat i Sí, sentit. i és que això Joan ens ho ha marcat Sí, molt. tot el- Vull tot dir, el Joan Peris, això ens ho ha... És com... De sobte, a més, ell pilla el moment en el que diu no, ahí estàs fent Ahí m'estàs teatrito. enganyant. Vull dir, Sí. deixa de fer teatrito perquè no.
Escolteu, diem 800 peces de roba i alguns canvis de vestuari són qüestió de, no sé si de dècimes, Sí. però de segons. Sí. Tenim persones ahí darrere Sí. sense les quals és impossible, però tot, des del cap de sala, Vicent, que està a les llums, els regidors, Emma, Samu, vull dir. és impossible fer la funció sense ells. Vull dir, si ells fallen, aquest dia no podem fer la funció. Aleshores, són importantíssims. Escolteu, abans que se m'oblide, perquè a mi se m'obliden molt les coses, Sí. hem de recordar que Ballant 30 anys està fins a l'11 de gener. A priori. Almenys. Almenys. Sí. És a dir... Per aclamació popular per aclamació popular podria- tornaria, Es no? podria S'allargaria. Clar. Vull dir, sí. Escolteu, Heu de cridar ahí a l'oficina Per del favor. Micalet. Per Clar. favor, Per favor. exacte, o que dicen un Que no missatget dona a temps. nosaltres i nosaltres vos el traslladem. I volia preguntar-vos també una qüestió personal. La nit de cap d'any, què aneu a fer? Mare meva. L'anem a Jo passar no així. sé- sí, l'anem a no? passar No així. va passar així? Sí. Ah, sí? Sí. Anem Però a passar ballant. podem vindre a acompanyar-vos. Nosaltres i el públic. Per clar. favor. Hi ha funció especial. Hi ha Hi ha funció funció especial. A les 12 de la nit, campanades, amb els 15 actors del ballant. No digues res més, no digues res més perquè No, dic, ja veurem què fem. m'han dit no podem desvelar molta No. cosa. No. No, si la gent coneix, la gent, si ha passat així alguna vegada al cap d'any junta al Scopielo, anada a la casa del Scopielo, sabrà que fem uns cap d'anys inoblidables. Així que ja ho saben. Que xulo, quin plan. Escupielo és una Sí. altra gran obra, eh? Grandíssima. Jo l'he vista 3 voltes. No, és com el ballant. La pots veure 1000 vegades que 1000 vegades. El meu t'agrada. amic Jesús Teruel i jo ens posàvem en esta banda perquè el Scopielo té les grades laterals també Sí. i ens riem abans de l'acudit ja. Sí. I un dia li dia, és que si un dia un actor es posa malalt, podríem nosaltres així perquè ens sabíem els diàlegs de memòria. A vosaltres no vos podrem substituir perquè No. el ball... Nosaltres tenim un passat que ens agradava ballar. A nosaltres el que realment ens agrada és cantar i ballar. Cantar i ballar. Una altra cosa és que ho fem bé. Claro. Una altra Però cosa- agradar-nos ens agrada. Una altra També, cosa... també pot haver sorpresa de públic que balle, eh? Sí, també i tant, està, i vull tant, dir... i tant. De fet, si veniu a veure Sí. ballant, hi ha un moment Un que moment. no se sap. No se sap Què si pot ireu passar? a ballar. Que bé, m'encanta. Sí. Escolteu, nosaltres convidem sempre als nostres convidats a un cafè. El cafè és simulat, però heu de triar companyia. Susa vos va a proposar una sèrie de noms i vosaltres vos heu de posar d'acord. És dir, no podeu dir jo amb est... No. Vos heu de posar... Aquí quedaríem els dos junts. Val, Els perfecte. dos junts a Sí, mitja persona. I en el vostre cas no seria un cafè, seria segurament una copa i un ball. Claro. Sí, Ah, sí. clar. Sí, jo la servís perfectament des de la... Tu la copa Y un Ahí puro de los solvent años fet. 30. Per cert, l'actitud del cambrer canvia al llarg de l'obra? Sí, perquè al final tu estàs com a observador de tota la història que va passant. Aleshores, tot el que està passant en la pista de ball va travessant al cambrer i estàs visquent, no és la mateixa l'actitud dels anys 20, que estàs Clar. ahí com, que de sobte el moment dels estudiants, quan Franco està a punt de morir, que estàs super ahí, que pleguen de Clar. les protestes i de sobte ella ve a demanar-me Telèfon. un telèfon i un tros de tela perquè... Vull dir, És com una persona en sí. la vida, no eres igual en 16 anys Sí. que en 80. Clar, i Aleshores després ell va també la- creixent. Jo Una vaig evolució. creixent en la història de... o el moment de la Guerra Civil, que això és espectacular, i la resta de companyes i companys van visquent la Guerra Civil i jo l'observe. I al final observar és brutal. Clar. Crec que ens fa molta falta observar en la vida Sí. i jo, des del cambrer, tinc el plaer d'observar molt. És que he fet este incís, que no, Vale, està estava, molt bé. no estava en el guió. Jo sóc una persona desordenada a tots els nivells Sí. i això implica això. Vos hem de proposar estos noms. Jo vaig a començar amb una parella, heu de triar. La vedet valenciana per excel·lència, Rosita Mores, o Bàrbara Rey, que diu que sap fer paelles valencianes. Bàrbara, no. Sí?
Jo no va dir Rosita. Home, Rosita Mores és Rosita, però és que Bàrbara... Bàrbara. Jo és que vull preguntar-li moltes coses. Bàrbara, Bàrbara. Sí, sí. No, no li A més també preguntaries. balla, perquè estarà en el programa este de ballar. Vinga, Bàrbara, sí. Sí. Val. Quedem en Bàrbara. Per De, per de moment, Sí. Bàrbara. Bàrbara Sí, o... molt friqui. Bàrbara o Nino Bravo. Dis-ho tu, no? Nino Bravo, Si hi ha vull alguien que dir, sí. vull dir. Vull dir, Nino Bravo. Vale, en canviar ràpid. Nino Bravo o Camilo Sesto? Oh, que difícil! Ostres, és que em recorda a mon pare que era impossible que triara. Però... Tu què? Jo crec que me passaria a Camilo. Jo també. Sí. Sí? Camilo. Sí. Vinga. Camilo Sesto o Lina Morgan? Mare meua, mira, tu estàs parlant de Lina Morgan. I Lina venia molt al meu poble, que allí hi havia un... Anem en la dona, no? Sí? Anem en Vinga, Lina. va, sí, Va, Lina. anem en Lina Lina Morgan. Morgan. Lina Morgan o Zo? Jo me quedé en Lina Morgan, eh? Sí? Vale, Home, va, vinga. Que tu li, És quantes veritat, coses li podem sí, preguntar a Lina sí, Morgan? Sí, moltíssimes. Sou a la mínima que des en ell un dia, no? Vinga. Sou te crida i te diu, T'envies un Instagram. t'he vist en el ballet i m'has encantat, vols vindre en el meu videoclip? Els Sí. teniu més a mà. Lina, sí. A Lina, Lina. ja que moure més fils. Lina Morgan o Elvis Presley? Hola. Ah, no, Digues, digues. jo que seguisc en Lina. Ah, sí? Sí. Lina. Va, ens quedem en Lina. Sí, Sí. sí. Lina Morgan o La Fumiga? No, Lina? Sí, igual que en So. Sí. A veure, però a mi no me sí. val això de no, és que li telefonem i quedem. No. Això és... No, No quedar. no aneu a tindre una altra ocasió de, Clar, No, perquè però al si final, ja tenen- de Lina... quedar com si pogueren quedar És amb que- Nino Bravo. és que- No, però Lina és que Morgan. Lina, I jo ja no té mo- dic, ja té molt jo que no dic que la contar. fumiga meravella, vull dir, per Clar. favor, Sí, sí, el meravella. sentim. Però Lina Tu saps té quantes un background històries? tiene la Lina. Lina El s'ha que podrà fet... contar, El Hostal el que Royal podria contar. Manzanares. El Hostal Royal Manzanares se semblava un poc al ballant també, d'entrades així I de Lina, tal. i ha tocat molt de teatre, Sí. muchos abrigos de bisón, Sí. muchos chófers i Muchos moltes casinos. Sí, i té molt que contar. Sí. Aleshores, cafè o copa ball amb Lina. Sí. T'imagines fent l'agradecida emocionada? Amb Lina. I a Amb més, Lina. saps què passa? Que Lina ha vist el ballant. Labor en aquella època, perquè això se'n va anar, el ballant se'n va anar a la Latina, al Teatre de la Latina, Ah. 2 o 3 mesos va estar a Madrid, i Lina estava allí des del palco mirant el ballant. Perquè ballant. ella era l'ama. l'ama del Era l'ama teatre. del teatre. Era l'ama. Sí. Ella en una època va A ser conèixer ama a del Joan teatre. Peris, el director, imagina si tenim Ni coses se que t'acosta, compartir en Lina eh? Morgan. Has És que vist? vam Sí. estar parlant Has ahir vist? d'ella, justet. La gent dirà, s'ho han parlat. Se ho han No, preparat. no, no. que va. No estava preparat. No. Escolteu-me, el convidat de l'episodi anterior vos ha deixat una pregunta sense saber que la pregunta és per a vosaltres. És una pregunta a cegues. I la pregunta, que és un físic que fa classes de matemàtiques online, la pregunta que vos deixa és esta. Em puc posar profund, eh? Sí, tot el que vulgues. Què és allò de la teva vida per lo qual creus que la teva vida paga la pena ser viscuda? Coño, chaval, venga. Si vols començo jo. No, bueno, sí, va, comença. Jo crec que ja sé... És que el propòsit vital, el meu pareixerà molt com redundante perquè estem així, però jo és que no puc viure sense teatre. Ho sé des de molt joveneta, que vaig patir moltes coses d'estes que no s'han de patir quan eres joveneta, i això em va salvar, el teatre em va salvar, i no... És una cosa que em dona ganes de continuar vivint. És que no es pot explicar tampoc d'una altra manera. El teatre per a mi és el que dona sentit a la meva vida. Sí, perquè és vocacional. Jo vaig a sumar-me Sí. a ella. I vaig a añadir que la meva família puga acompanyar-me sempre Clar. des del pati de butaques. Que xulo. Clar. Que bé, que bé, que bé. Ens ha encantat estar així, ens ha encantat esta conversa. Llarga te vida s'oblide al Ballant Ballant. Que te s'oblida que ells Sí. també han de deixar una pregunta. Ah, també? Per al següent. Sí, Anava- però abordar... Anava ja a acabar això. No, Exacte. no. Gràcies, Susa, Han de perquè deixar, clar. no estem Ara per a res ja. No sabem qui serà. Val. Convidat o convidada, i heu de fer-li una pregunta. Val. No sé, ja que estem parlant de teatre, Algo de teatre. no? Alguna cosa de teatre. Podem preguntar una interpretació. Quina, no? Quina ha Però una sigut? interpretació de No, una interpretació de la... Quan has fet Sí, la més gran, no? La interpretació més gran de la teva vida? No. Sí, Quan perquè has- les persones també actuem un poc en la Sí, vida, actuem. Sí, vinga, m'agrada ixa. Sí, Ja està bé. Sí, Quina ha sigut la interpretació? Aleshores, la pregunta Sí. sí seria... reformulem. Reformulem.
La pregunta seria... Quina ha sigut la interpretació més gran de la teua vida? Sí. El paperot. El paperot. El paperot. Que la gent del carrer diem paperot. Sí. Quin Quan has paperot? fet el paperot Sí, més gran de la teva sí, vida? sí. I en qui, com, i amb detalls. Volem detalls. Està molt bé, Perquè, això, clar, els actors i les actrius fan papers i després la gent del carrer fem Fem paperots. paperots. La gent Un del carrer fem paperot m'ha paperots. tocat Sí. fer. Clar, La que vida vosaltres, està plena de papers quan i sou paperots. gent del carrer També també fem feu paperots, paperots. sí. Vull dir, Clar que això és sí. per a tots. Constantment. Sí, sí, sí. Ara sí. Ara sí. Hem de tancar la sala de festes, que la gent ha de descansar. Sí. La nostra sala continua oberta, eh? Sí. Sí, sí, sí. Tot el La mes de sala desembre continua i oberta, gener. es poden Mínim fins comprar... a l'11 de gener. Les entrades es poden comprar a través d'internet. Mm? Nosaltres, de moment, baixem la parada. Susa, Pues moltíssimes gràcies a Aitor Cavaller, Laura Sánchez, Gràcies. per Gràcies. acompanyar-nos. Ens ha fet moltíssima il·lusió. moltíssimes gràcies per Gràcies obrir-nos a les vosaltres. portes. A vosaltres, un plaer. Vale. I nosaltres tornem en poder. I com diu Joaquín Sabina, que la fi del món, com canta, que la fi del món ens agafe ballant. Ballant. Això com és? Un podcast de Susa Pérez i Àngel Hernández.